sota l'olivera. Sota l'olivera, un recull de situacions que ens criden l'atenció i que volem compartir amb vosaltres. Ens ha cridat l'atenció una situació que ens ha explicat avui un veí que és jardiner i que una de les coses que fa és talar arbres, lògicament. Doncs li van sortir febres, unes taques en el pit, escalofrios, no es trobava bé. Aquest veí se'n va anar al CAP, a urgències, el metge d'urgències li va donar cortisona, en fi. Va estar prenent això, sí, li van marxar les taques, va tenir problemes a les articulacions, li feia mal als peus, en fi, desastre, de la cortisona, suposo. I llavors l'home se li va marxar. Llavors va agafar, al cap d'uns dies li va tornar. Llavors va anar al seu metge de família, al CAP, i no li va receptar cortisona, sinó que li va receptar unes pomades que sí, li van calmar, li van treure i uns altres medicaments. Mira, per on aquest home es va trobar un company seu, que també és jardiner, li va explicar el cas, i això és la processionària del pi. La processionària, diu, quan genera aquesta al·lèrgia, i aquesta al·lèrgia el que has de fer és anar molt al tanto i no acostar-te a la processionària. Diu, a mi també em va passar, vaig anar al metge, cortisona, pomades, tal, se m'anava quan em donava la medicina,